El seminari demana entorn de 7 anys de formació, on hi ha un primer any de formació en el que anomenem el curs propedèutic, d'acabar de discernir la vocació sacerdotal i al mateix temps d'entrar en les matèries que després s'estudiaran més a fons. Després venen 2 anys d'estudis, sobretot filosòfics, 3 més d'estudis teològics i finalment un curs de pastoral. Aquesta és tota la formació acadèmica que reben els seminaristes. Hi ha també una part molt important, que és la formació espiritual, que inclou la pregària, que inclou la lectura espiritual, que és el que ajuda a que aquesta crida que un sent de part de Déu per ser capellà, com es va enfortint i com va superant les diferents etapes del procés, que en cadascú són diferents. Hi ha també una altra dimensió molt important, que és la base més humana, en la qual també cal créixer tant per l'edat, que és diferent segons l'edat a la qual entrin els seminaristes, però també la situació en la que un es troba, de cara que a nivell humà, a nivell de maduració, a nivell de capacitats i de recursos que un tingui, vagin adquirint-se els necessaris per ser un bon capellà. I també hi ha una altra dimensió molt important de la vocació, que és la dimensió pastoral. Aquest treball ja que es comença a fer d'entrega amb les persones, normalment amb les parròquies. I llavors això es va fent mica en mica els caps de setmana, primer dissabte a la tarda i diumenge al matí en els primers cursos, després ja divendres a la tarda en els últims cursos, fins a arribar a l'etapa pastoral en què un ja viu tot el temps a la parròquia. I això l'Església vol que es faci en un àmbit comunitari, interns al seminari, en aquest edifici, perquè un no és capellà unes hores, sinó que és capellà en tota la vida, en totes les dimensions i en totes les hores de la seva vida. I llavors això és bo que compartint totes les hores, compartint tots aquests àmbits de formació intel·lectual, espiritual, de formació humana, de formació pastoral, tot això es faci amb aquest ambient comunitari que permet això, que mútuament formadors, companys, vagin ajudant-se mútuament en aquest creixement. Si hi ha un jove que té un cert interrogant, jo li recomano que abans de res agafi el primer capellà que tingui a mà i n'hi parli. Que no s'ho faci sol, sinó que ho exposi per poder-ho aclarir. Les coses convé parlar-ne i parlar-ne obertament, confiadament, detingudament. Arrel d'això, segur que sortirà la possibilitat de dir, si això es veu que es clarifica i va endavant, aprofitar per parlar amb mi o amb algun altre sacerdot d'aquí al seminari, participar també en les trobades de l'espai vocacional que tenim per la gent, pels nois que es troben en aquesta situació, i així, mica en mica, anar veient entre tots què és el que Déu li demana. Perquè segur que si respon afirmativament, això és el que el farà a ell més feliç i a tots els que tingui al voltant també. D'acord amb la delegació de pastoral vocacional que porta mossèn David Álvarez, que havia estat també formador del seminari menor, fem aquestes trobades de caràcter mensual, normalment els dissabtes al matí, que bàsicament és un temps per conèixer des de dins què es fa al seminari, per poder compartir amb els seminaristes mateixos un matí amb ells, la pregària, i al mateix temps poder preguntar i conèixer-nos mútuament i veure com aquesta crida per on va. Jo convido tots aquells que d'alguna manera ensumen que Déu els pot cridar per aquí, que no tinguin por, que es refiïn, que es fiïn de Jesucrist, que d'ell sí que segur que ens en podem fiar i ningú com ell ens coneix, ningú com ell ens pot fer descobrir per a què hem estat fets i seguint això, arribant a ser allò per al que hem estat fets, segur que trobarem també la nostra plenitud humana i que serà, evidentment, això la millor contribució també a la humanitat i a l'Església que puguem fer. Mossèn Miquel, tu ets un formador del seminari, un formador molt jove. Sí. Com és això? El senyor bisbe m'ho va demanar quan vaig tornar de Roma i des de fa 2 anys estic encarregat dels seminaristes de la comunitat de Sant Josep Oriol.
en els 3 primers anys de... Que són els més sols, que comencen el seminari. Sí. No? Probablement hi ha una sintonia perquè la diferència generacional no és gaire gran, però també és veritat que almenys molts de nosaltres hem tingut experiència de ser acompanyats en preveres molt més grans que precisament arribant a una edat molt adulta són testimonis de Jesucrist, viuen amb una gran alegria i sentit el seu ministeri, que també són un testimoni important. Però és veritat que per sintonitzar i per almenys per compartir les coses que preocupen a la generació dels nostres dies, probablement sigui un motiu també de sintonia. No, jo no soc el seu director espiritual, hi ha una altra prevera que se n'ocupa i ells són lliurement d'escollir el que més ens convingui, perquè és una relació més de confiança i de confidència. No? Jo els acompanyo en el que és sobretot la vida diària, la pregària, els àpats, l'estudi, i estic per parlar amb ells sempre que ho desitgin i amb una certa freqüència els vaig cridant per veure com estan a tots els nivells en el seu itinerari vocacional al seminari. A nivell d'estudis, a nivell familiar, personal, vocacional, com es troben... Feu-hi costat. Sí, exacte. Home, jo la primera cosa que li diria és que si té aquest neguit el prengués seriosament, perquè Déu parla a través dels fets de la vida quotidiana i si ell experimenta aquest interrogant és bo posar-lo sobre la taula, no? Posar noms i cognoms a l'experiència que està vivint i poder discernir si és un camí possible. No? Sobretot perquè és un camí no com una segona opció, algú que potser està fent una carrera, tenint un treball, sinó que Déu el que vol és la felicitat de les persones que criden. Per tant, el ministeri ordenat és un camí de felicitat i de compliment de la vida per a aquell que és cridat. I en segon lloc li diria que, com en tot camí, un necessita ser acompanyat, que busqués una persona de confiança, un religiós, un prevere, que estigui ja visquent en allò que ell intueix que el Senyor pot estar cridant per veure un testimoni de vida i tenir un exemple de que efectivament es pot viure a través d'aquesta vocació una vida plena. Sí, és veritat, tot salt implica la renúncia de tot l'altre tots els altres camins que no recorreràs. Però és veritat que quan un pren una decisió no mira el que deixa al marge, sinó l'atractiu i la bellesa d'allò que se li proposa. I com quan un es casa amb una dona i no pensa en tota la resta que deixa. Està enamorat i es veu atret per aquella dona. És una elecció. És una elecció basada sobretot en un atractiu en el qual un intueix que la seva vida, el compliment gran de la seva vida, passa a través d'aquella elecció. Si no, si un l'intueix com una possible elecció, com una alternativa entre altres, però amb una tonalitat gris, millor que no ho faci. O sigui, un ha d'estar convençut en el sentit de que allà, a través d'aquell camí, la seva vida pot tenir sentit. Jo crec que podria dir-ne molts, no? Però en diria dos. Primer, està molt acompanyat per altres companys preveres de la seva generació o més grans fins i tot, per veure que hi ha una amistat. No? La germanor presbiteral. Exacte. Persones en les quals el prevere pugui experimentar que viu l'estima en allò concret. Però no només prevere, sinó també matrimonis, grups de joves, persones que va trobant en l'exercici diari del seu ministeri, però que també a través d'ells el Senyor mostra el seu afecte. I un altre repte seria, per mi, la formació seriosa. És a dir, el Sant Pare Benet XVI, Sant Pare emèrit, en la seva última carta, Porta Fidei, en ocasió de l'any de la fe, diu que la fe ja no és un pressupòsit obvi que es pot donar per descomptat. I crec que convé estudiar a fons i anar a les arrels de la fe, què significa l'acte de fe, quina és la conveniència de la fe per l'home actual,
perquè Jesucrist pugui ser una resposta a una pregunta que té sentit per l'home. El problema d'avui és que donem a Jesucrist com una resposta a una pregunta que l'home no es fa. Aleshores, anar a l'arrel d'aquest interrogant últim del sentit de la vida de l'home i estudiant a fons l'home i el seu desig infinit, crec que seria un dels reptes per als quals Jesucrist podria ser una resposta adequada i plena a l'home actual.